I hi ha una anècdota curiosa. La devoció per Ausiàs Marc era arribat a l'extrem que jo parlava a casa, Pau i això, parlava a la meva hora constantment d'Ausiàs Marc, i la meva nena, que aleshores, la tercera, Carmina, que era molt petita, de vegades escoltava aquelles coses, i un dia me la vaig dur a la catedral, a la Seu. I va arribar un moment en què érem al costat de l'aula sepulcral d'Ausiàs Marc, que du aquella inscripció que diu jo sóc aquest que es diu Ausiàs Marc. I aleshores jo vaig dir, mira nena, en aquest lloc està enterrat Ausiàs Marc. I la meva nena començà a plorar. Jo vaig preguntar, escolta, per què plores? Diu, és que era molt amic Déu, no?